Amb la cafeteria tancada, l'oasis del món de l'estudiant és un dels senyals de que l'activitat del campus de les Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili va a mig gas. Arran l'increment de contagis a Catalunya, Salut ha consensuat amb les 12 universitats catalanes suspendre les classes presencials a partir del dijous. A la URB no l'ha agafat per sorpresa aquesta decisió. Al setembre ja s'havia fet un pla que establia implantar un sistema híbrid intensificant el nombre d'assignatures que es poguessin fer a través d'internet. L'adaptació a la nova situació, jo crec que la nostra universitat no serà excessivament costosa, perquè bàsicament ja estava tot molt preparat. És cert que amb alguns ensenyaments doncs, s'havia optat per una presencialitat superior i aquestes són les que s'hauran d'adaptar en major mesura. Tot i aquesta mesura, l'Agència de Salut Pública ha reiterat que les universitats són segures. La universitat en si, i aquest campus en especial, és un lloc segur. És un lloc segur perquè prenem totes, absolutament totes les mesures dictades per sanitat i més. Però... és evident que nosaltres no podem controlar què és el que passa fora dels nostres recintes. És a dir, per dir qualsevol cosa, si venen quatre estudiants, per dir una cosa, que vinguessin de qualsevol lloc i venen cap al campus i venen amb el cotxe, doncs igual no porten la mascareta. I això és el que intenta Sanitat evitar. Jo creiem que Sanitat el que intenta evitar és precisament la mobilitat dels 250.000 estudiants que formen part del sistema universitari català. Només estaran autoritzats en el centre els estudiants que hagin de fer pràctiques o activitat de recerca. Aquesta mesura durarà, a l'espera del comunicat oficial, 15 dies.